Després de resoldre sense massa dificultats la primera ronda de la fase prèvia de la EHF European League, el Freiking Balonmano Granollers ha conegut avui el qui serà el seu proper rival a Europa. Es tracta del Cadetten Schaffhausen Suís, un rival inèdit fins ara en competició europea en els 75 anys d'història del club. De fet, aquesta serà la quarta ocasió en la història europea del club que s'enfronten a un equip suís després dels partits viscuts amb Fadi Winterthur a l'eliminatòria de 32ens de final de la Recopa d'Europa de la temporada 2005-2006 o els vuitens de final de la City Cup de la temporada 1993-1994 amb el Wacker Thun, un equip amb qui van tornar a coincidir la temporada 2017-2018 a la fase de grups de la Copa EHF. L'únic precedent al Palau d'Esports entre Cadetten Schaffhausen i Freiking Balonmano Granollers l'hem d'anar a buscar en un partit del torneig internacional Ciutat de Granollers de l'any 2016, curiosament, amb victòria dels suïssos. Un Cadetten que compta les seves files amb un ex del Freiking Balonmano Granollers, el vallesà Joan Canyelles, així com amb el jugador català Nacho Biosca. A la primera ronda, els suïssos derrotarien amb més patiment del previst el Bocbodja serbi. L'anada jugarà a Suïssa el 21 de setembre i la tornada al Palau d'Esports està prevista pel dia 28.